Bona nit, estic molt content perquè aquest programa el veuen molt, fins i tot a Madrid, a tot arreu. L'altre dia va sortir el diari que és com després, segons ells, d'una entrevista amb Maria Vasco, aquesta atleta que no es dopa i que va venir aquí a fer una entrevista, van trobar un espònsor. Nosaltres també vam entrevistar aquesta senyoreta que no para de córrer abans que tingués l'espònsor, per no dir tots els èxits de, de moltíssima gent. Però és que ara hi ha una, una idea que, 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 que també m'ha corprès, perquè jo estic modestament cansat de dir que avui que el nostre president del govern fos el senyor d'Inditex, el senyor Mancio Ortega o el senyor Botín o un d'aquests cracs mundials que saben el que és vendre, Però, el difícil que és vendre, fotre botigues a tot arreu del món, molt més fàcil és governar. Doncs bé, aquests senyors, els 17 empresaris més importants d'Espanya, s'han ajuntat i han fet una associació per defensar els seus interessos, perquè, clar, eh, venen a dir que eh, no no estan tan malament, que són unes empreses potents, que, que són molt importants dintre de l'Ibex, i, i que, escolti, per culpa de, de rotllos de fiscals d'Espanya, d'Economia, ells perden prestigi i tenen inconvenients. I és una mica que els hi faran els deures al govern, perquè el govern ha de saber coses. Clar, aquí va estar, per exemple, de ministre del, del Treball, el senyor Corbacho, doncs pues, que potser no en sabia tantes coses. En cap aquests empresaris, doncs sí que en saben. I diu, escolta, haga esto, senyor Zapatero, o haga esto, senyor Rajoy, i s'han ajuntat. O sigui que això sí que és un autèntic brot verd quan el senyor del Mango... Isaac, en dic, o el nostre senyor José Manuel Lara de Planeta, o el de la Caixa, el Fainé, tots, molt, i aquí no hi ha nacionalitat. L'única nacionalitat que impera és el caler, el bitllet, i si pot ser de 500, millor que de 50, perquè de 50 ja no valen pràcticament res. O sigui que tenim una eufòria ja col·lectiva una eufòria que fins i tot es parla al, al, al país a una entrevista en què es posa, eh, se suposa si la nostra Chacón, Carme Chacón d'Esplugues de Llobregat, pot arribar a ser president del govern d'Espanya. O sigui que Catalunya està molt forta. Si a Pa Negra li van donar els premis Goya, la senyora Chacón diu, escolti, aquí es pot ser dona i catalana i no hi ha cap problema. Perdoni'm que jo sóc una mica desconfiat, ser presidenta dona ja és difícil, però a dona i catalana ho veig complicat. Però endavant, Chacón. What? Potser sí, això que li he dit, que m'agradaria comentar això que li he dit, que a casa nostra és una cosa especial. A casa seva? Sí, sí però escolti'm, no hi ha manera, jo encara no sé ni l'adreça. És que tampoc és necessari que la sàpiga, però... Jo no Et puc anar-hi que... allà. Ja? Jo crec que si volgués per fer una teràpia de grup, també no, no, es podia fer. No, no, la fer. teràpia per mi, escolti'm, jo necessito molt amor. Ah, això es necessita. I a casa nostra sap què passa? Que tenim la sort que una senyora sap distreure amb un senyor. Que això sí. diria que és una cosa diferent. Perquè estar amb una senyora no és només oferir la cintura per baix, és oferir una mica el cos. No. I cap amunt cap. també, oh, la cintura també, cap amunt oh, també, també és també, maca. També és important. Sí, Què sí. vol dir que als matrimonis la gent s'avorreix? Al matrimoni s'avorreixen? Sí, sí, jo penso que sí. Bueno, s'avorreixen, aviam. Jo penso que la trajectòria de, de vindre a casa nostra ha servit per moltes ajudes que els matrimonis durin molt més. I una experiència a casa nostra, jo sempre diria als senyors que quan han de saber tractar amb una senyora, si venen a casa nostra primer, n'aprenen. Perquè això és com ah, sí? un... Sí, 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 sí. Perquè si vostè de cop i volta vol tractar amb una senyora, com ho farà? Per practicar una mica. Té que vindre a nosaltres ah. i nosaltres li ensenyarem una mica Tot. les petites emocions, les petites sensacions, les petites ah, coses de la vida. Ah. Això és important. O sigui, això vostès pràcticament estan subvencionats per la Generalitat. Home, no encara, no encara, però bueno, sí que és Però arribarem. Cert. O per l'Església Catòlica. Bueno, l'Església Catòlica també és un altre punt, és un altre punt a part. Però, bueno, però si sí, vostès cert... estan defensant el matrimoni... No, no, no. Jo el que faig és que crec que gràcies a nosaltres, la intervenció nostra, les parelles duren més. Clar. Això sembla una mica difícil d'entendre. No, per això l'hi dic jo. Sí, sí, nosaltres fem per les parelles durin més, no hi capri de dubte. Perquè... Jo vinc a veure-la vostè. Sí, sí, sí. Vostè Però... només m'ha de trucar per telèfon el dia que vulgui. Jo puc tenir relacions amb vostè? Ah, jo ja soc una, una reserva espiritual de l'Occident. Sí, li agraeixo molt el que em diu, però això purament és purament... Vostè eh? sí, no, sí, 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 ja no. m'ha enganyat al principi no, perquè no. diu que té 72, 72 anys. No, no. Els vaig A mi no m'agraden de les desembre. dones que es posen anys. Sí, però jo els hi poso perquè els tinc. els tinc. El que passa que jo crec que fer bueno. senyors em va fer posar jove. Aquesta és l'èxit. Vostè això. ja va abandonar aquesta feina. Ah, oh, desgraciadament sí. una vegada una senyora m'ho va preguntar amb una ràdio, vaig dir, jo em sento tan deprimida d'haver deixat aquesta feina. Sap vostè el que és fer un senyor? Fer un senyor sap el que és. Jo, un senyor encara no, no l'he fet. No, no, per però una senyora. Penes. Bueno, I, no, i no. què és? Què és fer pues un fer una senyora? senyora és saber que, que encara agrades amb una persona, és ah. saber que t'has d'agradar, que t'has d'estimar, pues que, que t'has de posar mi, bonica. I llavors aquest és l'èxit de fer senyors. A no a a hi, hi ha, hi ha, dubte. hi ha molts senyors. Ara anem a suposar que vostè vol posar-se aquests anys, jo menys. Que busquem la mama, també. Hi ja. també hi ha casos així, ah. Ja. penses, sí, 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 sí. Encara podria tenir alguna, per alguna cosa, eh, sí, ah, sí. Però que, I a més vostè està buscadíssima. Sí, Estic molt... segur que, ah, que... I després això que ha dit una petita compressió, quan ha dit això d'aquesta senyoreta, que tot era car, a casa nostra són molt econòmiques, eh? Estic ah, sí? Llàstima dir-ho. Sí, sí, sí. Aquí, som quin, com una ONG. Nosaltres som com, una ONG, sí, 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 Això ja sí. també ho vull dir-ho. Suposo que no ens estan gravant, ara eh? encara no. Us. Oh, com, oh, no on no. el que estem? Bueno, perquè vull dir que, però que nosaltres... Que nosaltres som com una ONG, sí. Bueno, perquè I de les, les bones, país... perquè ONG que n'hi ha alguna que no, alguna que bona. no funciona bé. Però Vostès perquè... a l'escalés està clar. No, no, no es pensi, no tota la vida no són diners. No, no que estan clars, vull dir, no hi ha oh, total, ministeris. Total, això sí, no hi ha cap misteri. I com funciona això, per exemple? Doncs això... Ja que no puc ja que no pot tenir vindre vostè, a vostè, doncs però, això... a més, jo vull anar al seu establiment perquè estic una mica deprimit. Sí. O em sobra energia. També i dic, senyora Rius, aquest és el nom de guerra? O... No, aquest és l'apellido que vaig votar, jo em dic Lídia Artigas, però el de la senyora Rius em va semblar com més curt, molt, més molt català, molt i, molt i després el senyor Rius i Taulet, i després la saga del Rius, ah, la saga de de del Rius, sí. aquest senyor jo fent dic, el que li va fer. Fent... I jo telefono un número que hi ha en els diaris. N'hi ha tres, n'hi ha tres, sí. Els diaris. Sí, els diaris. Que costa sí. molt aquesta publicitat, eh? Sí, però si es porta ben portada, és rentable, com molt totes bé. les coses. Molt bé, digui-li, senyora Rius, sisplau, Mm -hmm. Hola, bon dia, com estem? Miri, que voldria passar una estoneta per aquí, eh, si té alguna senyoreta. Bueno, tenim senyores i senyoretes, això és com una pastisseria. El que m'ha de dir, com li agradaria la senyoreta? Vol, la vol alta, la vol baixa, criada Més amb palau bon, al teta. Al teta. Sí. Simpàtica. Sí, per això, per descomptat. Que no em vulgui fotre el pèl. Jo, de totes maneres, és bo que vostè no ha donat encara amb nosaltres, perquè nosaltres no. sap què passa, que nosaltres hem de fer feliç a les persones. Sí, això vull, que això, em facin això feliç. Que facin feliç sí. sí, ni que sigui una estoneta. I, bueno, naturalment és una mica. Ja sap que les cortesanes han existit sempre, sí. han sigut boniques, maques. Una felicitat poder efímera, però a fi de comptes, és una felicitat poca, perquè la felicitat és eterna. Ho és en el matrimoni? És una mica aquella, aquella, pregunta, no? Llavors, Clar. no hi ha res que sigui durable. El que sí ser és que vindre a casa nostra la duració és important, perquè aquest senyor sempre pensarà en nosaltres, perquè pensarà que d'una manera ha sigut feliç i pensarà que després a casa seva allò que potser no troba o que potser estava amb un problema bastant sèrio, l'acaba més aviat. Sí, perquè... perquè normalment, a més, vostè ho sap millor que jo, senyora Rius, quan una persona, un home casat, va a un establiment com el seu, uh -huh. se sent una mica culpable. I llavors torna a casa més carinyós. No, no, no es creu. No? no? No, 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 això de la culpabilitat no, perquè jo no vull mai un senyor que se senti culpable a casa nostra, perquè si no és molt depriment. Ah. Un senyor té que fer, com jo dic, que a casa es menja bé, però de quan en quan s'ha d'anar al restaurant. I quan, I quan torna a casa, què diu? D'on vells? No, no tenen que preguntar. Les senyores tampoc pregunten tant, ara. Ara no, no, no oi? No, no, I no. I no, li capi de dubte aquest problema que diu vostè. Les senyores també admitim d'estar amb senyors. O sigui, que també seria com si la senyora que jo tinc a casa meva, el marit, li preguntés d'on vens. Vostè, ara la gent no pregunta. Vostè casi. només toca, diguéssim, noies. No, no, no té un establiment d'atius allà disposats a consolar. No, sap què passa? Que jo lamentaria molt pels senyors que volen fer senyores perquè els tractarien molt malament, les senyores. Ah, sí? Sí, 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 sí. Si una senyora té que pagar per un senyor, i això ho dic a favor dels nois, que si de... volguessin dedicar, no serien com nosaltres. A mi m'agradaria dedicar-me, però no sé si l'edat ja m'ha agafat una mica. Bueno, no se sap gran... mai, no, no se sap se mai. mai. Però els senyors han sigut sempre paternalistes amb les senyores. Ah. Això vol dir que, que tenen aquesta predisposició ajudant-se. Ah. Cosa que en el cas d'una senyora que sempre vol algú, no li cap dubte, hasta les altres, eh les que no han titulat. Perquè sap què passa? Que a mi em van donar un títol quan vaig fer senyors. Sí. Però n'hi ha moltes que no tenen aquest títol i fan senyors. Ah, Se so les hauria de titular també en aquestes, aquestes són les senyores. Més cares. Sí, són les més difícils. Però jo penso que aquí hauria d'haver-hi un títol. Ara que es dona títols per tot, crec que això també s'hauria no de titular. El més car, si parlem econòmicament, senyora Rius, és el matrimoni possiblement, però jo penso que la parella que s'estima... Ara, és tan parella... maco, i més a Catalunya el matrimoni. Sí, té moltes avantatges, sí. té moltes avantatges. Però jo crec que les senyores que estan casades no s'han de preocupar mai si un senyor ve a casa de però, la nit. Però escolti, perdoni sí. que estigui sí, al sí, telèfon o mòbil, em costarà molt caler. I, que, I quan puc venir aquí, senyora? Bueno, doncs a partir de les 8 del matí fins a les 8 de la tarda. Ui, no, al matí no, perquè semblarà Mas... que vagi a treballar. <laughs> Llavors, no. no. I, I jo m'haig de fiar de vostè, de la qualitat, perquè vostè no és un establiment d'aquests que les puc veure allà in situ. No, home, no, per favor, és ah, una casa sèria, la nostra, eh? Es que, Escolti, sóc ignorant. No, no ja li explico. Nosaltres, Digui. en principi, les nostres senyores només són vocacionals, perquè la vocació per qualsevol cosa de la vida és de primera necessitat. Sí. Professió és una altra història. Jo diria que les nostres senyores són amateurs retribuïts buida. Ah, això es porta sí. molt ara. Sí, sí, sí. sí. Però el que sí que és cert és que el grup de senyores que nosaltres tenim hi posen a tot una mica el cor i una mica el cap. I sap, ah. i sap el per què? Perquè aquesta senyora vol que un altre dia vostè se'n sí. recordi d'ella i la truca. Però ara em fa por trucar al seu pis. Sí, sí, sí. sí. Sap per què? No. Perquè això li dic al tipus de dona, de dona que m'agrada sí. i a veure si em trobo amb la meva, ja. No. <laughs> no, no crec. No, aquest no fallo, no crec. que bueno. aquí... I, i tu? Bueno, no pot se, passar també, això? També podria donar-se aquesta casualitat. Però tenint en compte que avui en dia aquestes coses, ja estem molt liberades de tot. A tot. Sí. Tampoc crec que fos un pecat mortal. Pecat... Perquè el Home, que li he dit abans... Pecats mortals són els macos, per això. No, no? bueno, aquests segons sembla que va a tot arreu. Però bé, bueno, el que sí que és és que jo crec decididament que conèixer casa nostra és quasi un petit privilegi. Un petit. I que, com he dit abans, si jo fos una empresa, m'agradaria que la nostra feina continués sempre. Perquè molts senyors han descansat molt a casa nostra i potser que han acabat separant-se i gràcies a nosaltres continuen amb la senyora. Ha pogut alternar. Sí, sí, sí. sí. Una mica Perquè de... és una mica aquest de s'associar o aquestes coses. Amb una senyora que no coneixen res, un senyor li ho explica tot. Sí. I no la coneix de res. I millor no. a casa, doncs, els problemes que porten no els vol portar a casa i se'ls calla. És com si va al psicoanalista. Exacte. No. Però el, encara li foten un pató que el psicoanalista s'adorm a vegades. Sí, perquè l'altre senyor no comenta res. Nosaltres no. ens atrevim a comentar no. al senyor. Li donem no. ànimos. No, tampoc això no. Tampoc ah, no? és necessari no. dir coses. No. No. no, no, no penso que no. Perquè vostè, el tema del sexe es toca, ja, suposo. Perquè al bueno, final sembla que, sexe... que vaig jo no, no. aquí als baixos escauts. És que veurà, més que el sexe, el sexe no es toca. El sexe és que s'utilitza i es, es fa, pratica, però mai es toca. Ara pràctica. bé, una senyora de moral distreta, com he sigut jo, no necessàriament ha de tocar coses i dir coses a això, no, de crec que, dir, que com té com que ser més, més espiritual, diria. Sí, bueno, però escolti, pot sí, haver algú que digui, escolta, molt espiritual, però aquí venim per feina, també. Sí, però si un senyor ve per feina, jo tampoc el vull. Sap què passa? Que un senyor no té que vindre per feina, té que vindre perquè té necessitat d'estar amb una persona. Això és com el tipus de menjar que es fa ràpid. Jo crec que un bon menjar s'ha de fer bé, tranquil bé. Sí, bueno, però no ve I allà a jugar al parxís ni no, a les cartes. No, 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 tampoc això no. Però uh -huh. bueno, a vegades no es pensi. A vegades alguna cosa estranya també sorgeix d'aquestes coses, sí. Ah, també bueno, hi ha si senyors hi ha... que, que fan, adivinen el futur i llavors et tiren les cartes per dir-te com anirà el futur. O sigui, no és que juguem a cartes, tot però no també, bueno, però, també hi ha sí. petites coses una mica més... Complicat. Però són de fantasia també una mica eròtica, bueno, no? Bueno, les fantasies fan molta falta falta la vida, perquè la realitat a vegades és una mica crua. Vostè, els seus establiments... Bueno, jo vaig llegir el llibre de Julià Peiró, uh -huh. eh, on vostè explica totes les eh, seves activitats, Vostè, per la seva casa, han passat actors? Bueno, però no per la casa que ara tinc, sinó no, per quan, quan era jove. Deixem que parlem de molts anys. Americanos, bons. Sí, sí, sí. sí. Quin, va, quin surt del llibre? Gregory Peck, podia ser. Ah, no? si hagués sigut el Gregory Peck, era l'home de la meva vida. Però no vaig tindre sort, per ser-ho. Orson ser, Welles? Ser, sí, Orson Welles, sí. El Jean-Paul Belmondo i algunes I a, altres, sí. I coses. algun d'aquests els va atendre vostè personalment? Oh, claro, per això parlo amb ells, que hi havia estat, sí. Ui, sí I sí. què? Com són aquests, al llit? Jo penso que això del llit, com són els senyors, és una mica tot un top secret. No, però els que, amb el puro i tot, allà, Sí, fuma? sí, això sí que és veritat que va vindre amb un traje del Paca Preciós, però ple de tabac, ple de tabac. Ara no sé si li deixarien fer, però en aquella època li era tolerat i sí que el recordo. Però vostès va entregar amb ell com si fos no, una pel·lícula. No, jo em vaig pensar que era la Rita Haibor. Ah, em vaig això. sentir tan entusiasmada, sí, sí, em vaig sentir molt contenta, sí. Jo sempre he estat contenta de fer senyors, Clar. perquè no me n arrepenteixo de res, perquè penso que fer senyors és com li dit això que manera dit vostè, doncs persones que tenen problemes sí. i a més em esteu donantament a tu, clar, naturalment. Perquè vostè està fent eh està complementant una tasca que no fa l'Estat, l'Estat fa molt, per exemple, assistència social ja. però assistència sexual no... Això ho bueno, deixa a la iniciativa privada de pot... gent com vostè. Potser eh, en aquest cas encara no es veu l'ofici porta per ajudar, però jo penso que l'assistenta social és bona per moltes coses i nosaltres som necessàries per quasi totes. Sí, perquè aquell pobre desgraciadet, de dir que ningú l'estima, què ha de fotre aquest home? Bueno, el que sí Tota la, era, la vida. que sí serà això que diu no es tracta també d'un problema d'estimació, es tracta de soletat Quants no. senyors hi ha avui en dia que estan sols, que se troben sols jo. i que necessiten? No, vostè no crec. Però que necessiten l'ajuda sí. i la col·laboració ah. d'una senyora. Això és de primera necessitat. Això ah, sí. han... és una cosa ja i, de l'Estat, de dir, escolti, aquest pobre ciutadà tot el dia pancant i en metro, quina ja. vida més trista. Bueno, jo crec que de totes maneres... Hi havia trista, aquelles de dia, no és... de la Salvació als Estats Units, no? Sí. On no tocaven el sexe, però que és un exèrcit de la Salvació sexual o, o carinyosa. Jo, de totes maneres, amb el tema dels Estats Units i el nostre, ho trobo molt, molt, molt difícil, molt complicat. Aquelles gent també són una mica hipòcrites, eh? perquè crec que el sexe s'ha de, de realitzar, s'ha de fer. Ah, menys mal, sí, escolti, al final sí, eh? que això el sexe des... no es feia mai a la però, seva no, casa. No, no, home, sí, També. per descomptat, sí. És, que és, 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 però, és el Però clar, deuen tenir un cronòmetre, com a totes aquestes cases. No, no es cregui, no, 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 no? anem no? contra rellotge, no, no, de cap manera. És com si a mi un senyor em diu, escolti, los servicios, digo, por favor, al fondo de la derecha, com los lavabos. Un senyor que em diu un servei, a casa meva no entra, ah. perquè em sembla lleig, perquè no fem un servei, fem no. una relació. Això. Llavors, aquestes paraules Vinga, són les senyora, no? Bé, bueno, pot dir-ho de moltes maneres, però pot dir només que vol conèixer una senyora bonica, agradable, -se. i que li faci un rato agradable. Oh. Ara, si em diu una, una... Com he dit abans, això del, dels lavabos, allò llavors no li permetria. Perdoni, i vostè treballa sobretot amb gent catalana, no? Bé, bueno, un percentatge és molt català, perquè el meu apellido ja és molt català, però també tracto amb persones castellanes, faltaria no, més. No, castellanes, però vull dir, estrangeres, no? Això vaig llegir el llibre no, no, que no ho tocava no, no. gaire. No, no, és que sap què passa? Que tampoc m'entendria, perquè desafortunadament per mi no parlo idiomes. Bueno, però Amèrica del Sud parla molts idiomes. Sí, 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 però, però no, estàs... no es pensi que tenim molta gent de senyors latinoamericans, no? Nosaltres, vostè està especialitzada fort, sí, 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 en amb, amb tot aquest món, com no? que sí, una mica sóc del Barça, una mica sóc de tantes coses, claro... Tot Ara que he dit del Barça... Sí. Eh, també a vegades vaig llegir llibre que anaven a veure el futbol, eh, la gent, eh, en una època. bueno, el que passa que si sí, molts senyors pensen que si venen primer a casa nostra, després tenen molta sort a Can Barça i guanyen sabeu sí, que s'ha divulgat això, no ho sé, però bueno, és una bona divulgació, sí. Perquè com que sóc una fanàtica del Barça, doncs discuteixo bastant amb el Barça, sí. I vostè quantes... Eh, perquè en té diversos establiments d'aquests, no? No, tots els tenim en el mateix edifici, ah. sí. Ah, sí. ja té un edifici? No, tot l'edifici no, ah, no, ja va per pis. Sí, no, això no, això no, això no, de cap manera. El que sí que és que tenim apartaments al mateix replà ah. i es facilita que no tinguis que anar I, en un lloc o en un altre. I els veïns què diuen? Jo fa 23 anys que estic aquí, i si m'he guanyat el respecte de la gent, per això li dic que la meva feina s'hauria de continuar, aviam si em clonen, és perquè, per ser que et respectin, has de respectar. Sí. Jo, fins a les 8 de la tarda, deixo entrar a les persones. Però les persones meves de casa meva, com a molt discrets i molt bé, no hi hauria mai cap problema, perquè 23 anys que es digui al mateix lloc, això no aconsegueix quasi ningú, perquè casa nostra és diferent. A les 8 de la, nostra... la tarda jo pico i ja no m'obren. Ja no, no, no. A més, vostè no em picarà, si de casa em picaria per telèfon. Ah, per telèfon. Perquè... Ah, això, exacte. Si no queda primer amb mi, no jo pot entrar allà. a casa I nostra. I potser algun cop li haurà passat que va un tio ja i diu... Això que m'ha portat, o aquesta senyoreta que m'ha portat, no em complau. Què passa? Llavors? Mai, mai m'ho diran, això. Mai. No m'ho han dit mai perquè la dic, fer senyors com jo he fet et dona la particularitat que saps captar el que el senyor necessita. Sí. Jo tinc moltíssimes persones que em diuen Lídia, gràcies a tu, el primer dia vas saber encertar la persona que necessitava. Això és molt important. I, I... i he trobat alguna noia que, que s'hagi casat amb algun client? Sí, sí, sí. Algun... tenim tres, tres senyoretes casades amb tres senyors, sí, que estaven en circumstàncies que ho podien fer-ho i crec que això ha sigut important. Per això li Però que no casa... van ser divorcis, eren senyors... No, estaven en llibertat condicional. <laughs> I llavors, la doncs... van perdre una altra vegada. Bueno, si s'estima. Allà ho entra millor. I què? El que es casava amb una de les seves... Eh, Senyoretes. Com... Senyoretes, sí. acabava tornant al seu establiment a buscar a una altra, nostra, altra senyoreta, no? A casa nostra no, a casa nostra no, si de no cas no. No. No? no. Perquè jo tampoc li era consentit, és curiós, eh? Jo vaig viure molts anys amb un senyor que me l'estimava i li vaig ser fidel. Quina cosa, eh? Sí, sí, me l'estimava. No, no, ja perquè crec que no té res a veure això amb l'altre. I en canvi hi ha moltes senyores que estan casades, que casen bé, que es tenen bé, però que per coses de... Tenen uns fills, el marit no pot treballar o no li dona els dos, i fa senyors. Això no passa res, jo crec que és important. És una manera de portar... Bueno, és una manera d'ajudar a casa, perquè les senyores que poden treballar o que tenen la sort de treballar, ara el sistema del paro, crec que les senyores que fem senyors tenen forces avantatges. I aquí. ara, perquè per, vostè és un faràmen... No li han donat la creu de Sant Jordi? No, ni, encara, no encara, no, ni encara. Ni no. de tal, allà al treball de Barcelona o coses d'aquestes. No, no me l'han Però no. volíem... Estàvem interessats perquè en aquest congrés de telefònica que ha hagut, uh, vostè ho nota, aquestes... Uh, uh, no, sí. sap què passa? Que jo amb aquestes temes no hi toco. Ah. Perquè aquests senyors estan molt cansats durant tot el dia i han d'anar a llocs a la nit, sí. a sentir-se una mica més, més distrets. I nosaltres a la nit la tenim prohibida. Ah, però, a veure, aquests senyors llavors... no, busquen és... més el clàssic. Bé, bueno, o potser el més habitual, sí. sí però, sí. tot i això, nosaltres som un clàssic, eh, casa oh, nostra. Ah. És una institució sèria, ja, ja, la nostra. A mi preguntat, per hi un amic que li he dit que que tenia aquesta entrevista, diu, a veure, què val això? Molt interessant. Doncs un, això... un noi intel·lectual, eh? Ja, ja, ja. ja. No, això, nostre... que... bueno, a vostè com a clients. mi m'agraden tots els senyors que siguin correctes i educats, però el nostre preu és molt assequible, perquè precisament així ens guanyem una bona clientela de sempre, no m'ha gustat és... de res. 100... Només 110 euros, sí. 110 euros, sí. 100 euros, 100 euros, i, I la, i la, i la... Ah, i les xineses van molt més barateta. Sí, però que passa que... com... què passa? Jo seria incapaç de tractar amb una persona que no m'hi puc parlar, que no m'hi puc entendre. Llavors aquest món el desconeixo i penso que t'anarà molt bé. Però això de fer les coses amb senya, sense poder parlar i sense poder dir res, seria tan avorrit. Vostè s'imagina fer el sexe sense poder-nos dir ningú? Home, de Serà vegades no és mala idea, eh? No sé què dir-li. Jo no, casa no sé no les senyoretes no. que té vostè. Escolti, és, que, és les... que... Les nostres senyoretes són Ara és, és, un somni. és tard i avui ja no, no obren, de... però jo estic per anar-hi. No. De... Aquí no anàvem pel matí. Sí, a les 8, a no, les, la no, es estic allà, ja, no es precipiti, no es Perquè, escolti'm... Les nostres eh... senyoretes tenen el do de saber amb un senyor. Això tingueu sempre present. Quan una dona el pot distreure, és el millor que li pot passar. Prescindint estar del sexe. Quan una senyora sàpiga distreure'l, vostè té el món guanyat. Això no ho oblidi mai. No, no, vostè estar distraient a la paret, la... sense anar més lluny, bueno, però... És el que un home necessita, distreure, distreure. A vegades la gent que no ens coneix molt, sobretot aquestes persones que comenten de coses nostres, que es pensa que nosaltres fem coses difícils o complicades, això no és pas cert. I no és que vulgui dir que també tinguem que resar un rosari, que també seria convenient, però el que sí que és cert... Resar És que a si les coses que no fem no és el no més dolent, ni molt menys. No m'ha llegit el pensament perquè em pensava dir que potser poden també treballar fins i tot monges. Si fan aquesta labor tan adulta, educativa i caritativa uh -huh. I, i, i el que guanyen o donar als pobres... No, jo quasi... sé el que guanyem, tampoc no crec que es pugui no donar als pobres perquè tothom necessitem. Jo I penso tant. que totes les senyores i bromes a part que comencen no a pensar... No, bromes cap no. l'hem fet no, aquí. Que eh? Eh? ...a fer senyors, comencen per un problema econòmic, com jo vaig començar per fer senyors, perquè necessitava guanyar diners, i les possibilitats per una dona fa 50 anys, cuidado, les d'ara també les senyores guanyen menys que vostès, i coses així, llavors jo penso que totes han començat per diner. Ara, això no vol dir que l'haguem de llançar, però tampoc és la primera necessitat. Vostè quina edat es va retirar? Jo em vaig de, retirar, que no mosament, si em vaig retirar, doncs fa, fa 20 i tants anys. Sí, es, es va aquesta... lesionar o alguna cosa? No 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 no, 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 no vaig anar, no. El que passa que vaig reconsiderar que quan triomfo públicament i quan fracaso en silenci. Un ah. de fracàs en, en silenci. Ah. I llavors una retirada de temps és una victòria, una com deia Napoleó. Napoleón. I això és el que vaig fer, retirar-me temps. I té de temps. algun familiar que vulgui seguir el seu negoci? A mi crec que sí. Jo és que m'agradaria molt que el meu negoci continués, ja li dic. Seria el millor Vostè que podria passar. Vostè té fills, per exemple? No, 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 no. No tinc. Però el que sí penso que totes les persones que estan a casa nostra... Hi marit? per favor, sóc una dona intel·ligent, sóc una dona soltera... Sóc una dona soltera. I la soledat aquesta, mai, quan mai. agafa la grip, que, no. que em trobo mai, malament. Mai m'he sentit sola. Aquest és el gran sap què és? Saps el que m'ha donat aquesta ajuda? No. Tractar amb tantes persones, parlar amb tantes persones, entendre tantes persones i comprendre-les. I això és el que m'ha donat aquesta sensació de que mai estic sola, que tot m'omple la vida. Perquè una cosa que escolto d'una persona, una altra que no escolto, penso que wow, aquesta vostè, persona està pitjor que jo. Exactament, vostè, vostè és té és molt fàcil, perquè en un moment de dubte de soledat, escolta un tio que li explica tota la pel·lícula que la dona... Que... Ui, que bé que estic. No, no, bueno, també com no, però penso que aquell senyor té més problemes que jo i que potser, doncs, de... explicant-me'ls a mi, surt més content, que això és molt important, perquè abans d'anar a cap lloc els senyors una mica es confessen en el, en el despatx que jo tinc. Sí, perquè vostè és religiosa? Jo totalment, tot sí, sí, jo crec que el nostre senyor... Cada vegada Catòlica? Que... Sí, sí, cristiana. bueno, però, doncs sí, pues ho té que... bé. Sí, ho tinc bé, sí. sí ho té ho tinc bé molt perquè bé. Jesús parlava molt bé de la seva professió. Sí, clar que sí. I diu que passarà endavant de banda molts pietosos. Possiblement. El que sí que és que jo penso que fer senyors en mi em va ajudar molt i que el nostre senyor no m'ho tindria mai en contra. Perquè gràcies a fer senyors vaig poder ajudar les persones que estimaven. Ah. I vostè s'ho passava bé fent senyors? O li tocava algun... No, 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 sap què passa? Li diré un secret, encara que vostè no, no és una senyora, com ho diré, li diré un secret, encara que ens escoltin. Que quan em presentaven un senyor, jo, com que he tingut molt de cervellet, pensava que era un senyor que el coneixia, que me l'estimava, que era una persona que feia anys que no la veia i l'estimava. I aquell senyor no era un desconegut per mi. Ah. Aquesta és la gran sort d'aquest Vostè fa senyors. com les grans actrius quan els donen un paper. Possiblement. S'entreguen allà. Exacte. Jo volia fer artista, eh? volia ser artista, però la meva iaia, que era de Sallent, em va Vostè dir, no, Lídia, ja, que diran que, faràs, que seràs una senyora dolenta. Vostè ha estimat molt a tothom, ha molt, eh? És que estimar és molt important, és molt important. Per caler, però estimat. No, no, per diner tampoc, no s'ho perdi, no. La prova és que si digués la meva compta corrent es quedaria assustadíssim. Què? No, la gent no se l'estima per diner. Com està la compta? Fatal, fatal. No va bé, això? Sí que va bé, però et penses més amb les de més gent que en tu mateixa. Sí, això. Que té algun vici secret que s'ha no, d'immascarir? No tinc cap vici secret. No, no, per favor, no, per no em no. distrauria. El que em fa és que tingui casa meva molt bonica, que tot sigui amable. A macres, sobre ajuda eh? els pobres? Bueno, si és necessari. I donant més que no m'han donat, això no li capigui dubte. Perquè sempre és més important donar a que et donguin. Això és importantíssim, sí. Estic... I d'això estic molt contenta, sí. Estic... M'he sentit punt... feliç. De fotre'm a plorar, ja. No, no, per favor, no ho faci, que és un programa encantador de vostè i no m'agradaria que fes aquestes coses. El que sí que m'agradaria és que moltes persones que ens escolten, que no coneixen el nostre tema, que sàpiguen que recorre a nosaltres, és el millor que els hi pot passar. I ajudarien els nois joves, com sempre dic, a fer pràctiques a casa nostra, perquè llavors sabran tractar més bé amb una sí, senyora a, quan s'hi casen. a les claro. televisions, a totes, mm -hmm. vostè fot un programa de cuina i veus un tio menjant sí. i ho proven. No? Claro. En canvi, parlen de sexe amb una pissarra, sempre un guix, no? ja. I, I no es fan pràctiques, això? No, no es fan pràctiques, perquè les pràctiques també costen dinerons, eh? Això és igual. Sí, home, però una però, miqueta sí, però perquè... Però em refereixo que, no sé, la gent... Classes pràctiques, vini, no! No, això no ho fa bé. No, no, no això no, no, que li no fa bé. està fent mal, que, que no, no ho veu. Que se li crema, que se li crema. No, això és veritat, que <laughs> se li crema. <laughs> se li no l'abossegui. No, no, és veritat. Jo penso que els nostres senyors, de totes maneres, els senyors de casa nostra són algo especial i potser perquè he tingut la gran sort que per telefònicament he pogut saber el tipus de senyor que voldria. Això també Quanta una gent mica de vostè? No, no, de mi no s'enamora ningú. Quanta perquè... gent se M'enganyi, per favor? No, no, que estem que... acabant i sí, no vull que m'enganyi. No, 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 lo Quant que... de vostè? Bueno, enamorar-se és tan fàcil, Per enamorar-se i desenamorar-se. Les estimacions és el que perdura. Això és el que Però jo sempre. li pregunto l'enamorament. Tampoc ho sé, perquè suposo que molts senyors han dit que t'estimaven en aquell moment, però després se n'obliden al cap de cinc bueno, minuts. Aquí té l'últim que s'ha enamorat de vosaltres. Moltes gràcies, molt amable. Rius, un petó. Molt amable, molt amable. Estic contenta d'haver estat en el seu programa. Molt amable. Jo he de parlar amb vostè. Moltes gràcies a vostè. Bona nit. Gràcies. <fixen>